Carregant el gran llibre de Sant Jordi i acompanyats de pallassos i músics d'alçada han arribat els primers nens al nou equipament infantil inaugurat a la Barceloneta, un edifici que serà la nova seu del casal infantil que d'aquesta manera amplia la seva capacitat d'oferir lleure als infants fora de l'horari escolar. Un equipament pensat molt per la família, per als bebès, no? I per als nens més petits de 0 a 4 anys. Tot això és un projecte, a més, que el faran els mateixos pares, les mateixes famílies o la mateixa gent que tingui aquesta necessitat. I, per tant, la gestió de tot això serà una mica en funció de les demandes que hi hagi. Amb una superfície construïda de gairebé 700 metres quadrats, aquest equipament té 3 aules, una sala polivalent i una cuina. Com a novetat al barri, disposa d'una ludoteca per als més petits, de 0 a 4 anys, oberta segons la demanda. A mi m'ha agradat perquè he vist els jocs nous i la cuina nova i demà a mi em toca casal i veuré la cuina nova i tinc moltes ganes. I l'estrenem també i és molt bonica i han fet un gimnàs. És casal infantil però ja nos han dit que està abierto a altres propostes. Entonces intentaremos para poder tener a los niños entretenidos y jugar con ellos. Aquest projecte s'inclou en el Pla d'Acció de Districte i vol ser un eix vertebrador dels infants i el jovent de la Barceloneta, que en aquest espai podran gaudir de sales d'estudi nocturnes per a èpoques d'exàmens.